Això va passar fa molts i molts anys, en un petit poble dels Balcans, d'on és la música que escolteu de fons. Doncs avui, 26 de novembre, hem fet l'acte de presentació del segon concurs de podcast Contes del Món a l'Institut Sant Josep de Calassanç de Barcelona. Ha vingut mainada doncs, de l'escola Collasso i Gil del barri del Raval de Barcelona i també de l'escola Margarida Xirgu de Badalona. En total hem sigut d'uns 150 nois i noies que hem pogut contar cançons i contar contes. No? És un concurs, aquest del concurs de podcast Contes del Món, que té una pàgina web, que és www.contesdelmón.org, una pàgina molt fàcil de recordar, i és una iniciativa en la qual doncs, animem a centres educatius de primària i secundària a que enregistrin contes en MP3 i que, a més, els il·lustrin. Per què? Doncs perquè després farem un material pedagògic, és a dir, un llibre i un disc amb 24 contes, amb els 24 contes finalistes d'aquest concurs. Bé, és important que hi hagi aquest tipus d'actes perquè no és el que s'acostuma a trobar. Vull dir, quan anem a actuar, actuem per una escola, actuem per una associació de veïns, unes biblioteques o per un agent artístic. I aquí, en canvi, és doncs, una entitat, com una ONG, com sóc, vull dir, que té uns objectius absolutament diferents i que ens demana una feina per encàrrec. Incidint dintre del món de l'escola, que això crec que és important de dir, perquè venen nens ja agrupats dintre de classes i unes edats que tot i que tenen molta oferta, que hi ha moltes possibilitats de distreure's i que sembla que això ja ho tinguin superat, amb el tema de la narrativa i de cançons molt senzilles d'arreu del món, doncs responen i veus, per l'experiència que tens, diguéssim que això els agrada i els interessa. Per tant, crec que es pot iniciar una nova ruta, un nou sistema de trobar una manera de que les narracions i que tot el que això desperta de fantasia, de coneixement d'altres cultures, es pugui tractar amb nens de les escoles mateix. I perquè veig que és una cosa superpositiva, no només ja com a iniciativa, que és una cosa que es poden divulgar contes i es poden divulgar històries, per nosaltres també és una font de poder demostrar el que fem. No és això l'objectiu principal, el que jo trobo més enriquidor, sinó que és el fet de que els nanos els potenciem, el fet de que comencin a escriure, que es comencin a ficar amb altres coses relacionades amb les arts, no tant les més conegudes, diguem teatre, diguem música, i que vegin que facin la prova d'experimentar si se'ls dona bé el fet d'escriure amb un concurs que millora. El fet de que nosaltres estem aquí potenciant aquesta tasca ens és molt enriquidor a nosaltres pel fet de veure que estem obrint altres alternatives a que els joves, quan arriben a les edats aquelles de que tots ja sabem el que fan, o el que fem, o el que hem fet, doncs veure que poder sí que hi ha altres coses a fer més interessants. Més interessants, poder no tan divertides, però bueno, saber que existeixen. I que comencen a burxar per aquestes parts escèniques, parts de les arts, doncs segurament trobarem respostes a la llarga més enriquidores per nosaltres mateixos fent aquestes feinetes d'explicar contes, explicar històries, cantar cançons, etc. Teatre ha sigut molt xula i el que més m'ha agradat era el que es tenia que moure els braços i les cançons, era molt xula i va ser molt bé.